esteu? Som els del Tot Plegat i som aquí per intentar fer d'aquesta estona de programa la millor manera de començar la setmana. Avui sí, avui comença la nova temporada, la quarta temporada del programa Tot Plegat. Us ho avançàvem, us ho dèiem, us ho explicàvem la setmana passada. Els dilluns hi haurà notícies i entrevista. I com sempre, les notícies les fem amb en Marc i amb l'Artur. I com sempre, a la meva dreta, Marc Carrillo, bona nit. Bona nit, Carles, què tal? Podem fer així o ens podem donar el puny? Podem. El puny, no? Sí. Què tal? Molt bé, com han anat les vacances? Molt bé, tio. Morenet, Morenet, allà ja em confonien amb un canari, excel·lent, espectacular, clima bé, bona temperatura. Piles carregades. Piles carregades. Il·lusió pels núvols. Il·lusió pels núvols i amb ganes de començar ja. Temporada nova, quarta temporada, Marc. Quarta temporada, aquí ens ho havia de dir, aquell dia dalt de l'escenari, que la gent poder no ho sap, però estàvem més fora de continuar que dins. I al final, per voler tirar endavant, la gent, les noves col·laboracions que vau anunciar la setmana passada, doncs amb ganes de seguir informant el poble, que és el més important al final. No hem anat a París. No hem anat a París. Ens hem quedat a Tossa. Ens hem quedat a Tossa. Una nova temporada que també tindràs més feina, tu, ho explicàvem la setmana passada. Tindré més feina. Ho has explicat a xarxes, copresentació del Tu Sings pel Món, copresentació del concurs del Tot Plegat. Això no ho sabia, Bueno, t'ho dic ara. Jo estava de vacances... En directe no pots dir que no. I això no és la primera vegada que em passa, d'enterar-me d'una cosa que he firmat i no sé com ho he firmat. Llavors vaig arribar i dic, copresentador, no sé què. I dic, pues sí, això no... Bueno, és el que toca, no? Ara en Marc en directe ens ho ha dit, per tant. És el que toca. I hi ha un altre que ja no estava de vacances la setmana passada, ja el vam tenir aquí al plató, i és l'Artur Rubau. Artur Rubau, bona nit. Bona nit, Carles, bona nit, Marc. Tu te creus que fer això en el director? Va fer bé, també. A mi m'ha agradat lo de un canari, aquí un periquito, jo què soc? El corp de l'escut de Tossa. El corp. No, estic molt content de començar una nova temporada. Aquí, als estudis de TV Tossa, gràcies a TV Tossa, sobretot gràcies a en Vicenç Gascons, gràcies a l'Ajuntament de Tossa. També hem de donar les gràcies a No Solo Media, a través de la Selva Televisió. A qui més hem de donar les gràcies? A tothom qui ens mira, també, no? A tothom qui ens mira. En Canan, en Marco, a l'Anna, en Rodri, llista interminable. És que aquest any hi ha una plantilla interminable. Però, per això estem contents, però jo estic entristit per una cosa, perquè no tot és or el que rellueix. Digui'm. Últimament estic rebent estic rebent negatives per gent que volem entrevistar. Nosaltres volem portar... I bloquejos. Sí, exacte. Nosaltres volem portar a l'audiència de Tossa tot el millor que puguin veure, no? Tot personatge famós que se'ns passa pel cap, intentem contactar-hi, a vegades ens diuen que sí, a vegades ens diuen que no. Bé, una salutació des d'aquí a Ibai Llanos, una salutació des d'aquí a Risto Stoikov, una salutació des d'aquí a Juliana Canet. Espero que la teva carrera universitària et vagi... Artur, frena. Què? No cal... És que m'he calentat. Però no cal destacar els negatius, en tenim molts de positius. Els positius ja els sap la gent. Deixeu dels positius, deixeu dels positius. Sí, després parlem de positius, però amb la feinada que fas de producció, aconseguint-nos a qui ens aconsegueixes, no cal destacar els negatius. Els negatius hi són i hi seran sempre. Però tu imagina't una cosa, tu imagina't el teu pare content, la il·lusió de poder veure a Risto Stoikov a TV Tossa. Sí, millor Stoikov que Laudrup, però... Bueno, Laudrup va marxar del... Bueno, és igual. Va. Dit això... Mentre no porteu en Ronald... Ibai, Julianes, Stoikov... Ja pujareu a bordo. No us enfadeu. Digue'ls-hi. Ja pujareu a bordo. L'Artur està emprenyat, però no li tingueu en compte, que ha començat el diumenge així. I li escolteu una veu així una mica ronca... És de l'aire condicionat. De l'aire condicionat. Del diumenge, de l'aire condicionat del diumenge. Bueno, és que si t'hi fixes, ell també té la veu ronca. És verídic que és de l'aire condicionat. Deia que anar-hi fotia una calda que al·lucines, connectar l'aire i encara estic igual. Va fer surf, ell. Això no ho ha dit. 4 dies, 4 dies de surf. De cara a la galeria, sí. Bueno, el segon dia ja... El segon dia espectacular, m'aixecava, bueno, surfejava espectacularment bé. És mentida. M'haig aixecat 2 vegades en 4 dies. Però hi ha vídeos o no? No hi ha vídeos. Segur? No. Saps que si n'hi ha, els trobarem. Mira, jo us he de dir que la meva parella vam anar i va ser un espectacle surfejant. El segon dia ja de peu. I jo... Bueno, jo quan vaig a la neu encara em tiro un trineu, vull dir que no pateixis. Jo quasi, també. Escolteu, hem dit que parlaríem de notícies, aquestes no eren les notícies, dic que en Marc havia estat de vacances i que tu havies estat tocat per l'aire condicionat, les notícies venen ara, i com fèiem cada setmana,
abans de l'aturada per vacances d'estiu, anem a actualitzar ara la situació de la Covid a casa nostra, la situació de la Covid a Tossa de Mar. Que, vaja, la situació ha millorat, Artur. Pots agafar la carpeta? Doncs sí. Bueno, abans dèiem allò de ens sentem, comencem. Sí, però clar, jo sí vaig... És veritat, què ha passat amb el teu tamboret? Ha tornat als seus propietaris. Ah, molt bé. Que els hi agraïm moltíssim que durant tot aquest... Audiència del Tot Plegat, necessitem mobiliari. Si a algú li sobra alguna cosa, que ens ho faci saber. Sofàs... Tamborets... Els dijous, els dijous al vespre, que és el dia que la gent pot deixar coses al carrer, doncs que ens truqui abans de deixar-ho al carrer. Calés també. Calés també. Més calés. Artur, com tenim la Covid-19 a Tossa de Mar? Ens posem seriosos, notícia important. Va, Marc, ens assentem, ell que quedi dret, no? Que és el director. Que és jove, sí. Doncs l'actualització de les dades de Covid a la nostra vila, a Tossa, és que hi ha un cas, un sol cas, un únic cas, als últims 14 dies, segons les dades de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Bones dades. Home, un cas en els últims 14 dies, feia mesos que no veiem unes dades com aquestes i marca una mica la tendència de les últimes setmanes. La situació està millorant, per això també s'estan aixecant restriccions i en part o la culpa de tot això ho tenen les vacunes, que veiem com la vacuna fa efecte i la vacuna evita que hi hagi contagis i sobretot que els contagis que hi ha empitjorin. Això sobretot que ara s'ha de recordar, la vacuna, tota aquella gent, la vacuna no evita els contagis seguiran havent-hi contagis, el que redueix és la taxa de mortalitat, els ingressos als hospitals, etc. Però sobretot que la gent no es confongui, que tothom estigui vacunat no vol dir que no pugui contraure el virus es pot agafar. Igualment, evidentment, amb una càrrega vírica molt més baixa, perquè el nostre cos ja té els anticossos preparats per combatre'l, però el coronavirus, el virus en aquest cas, encara es pot agafar. I d'això en vam parlar la temporada passada amb epidemiòlegs com el doctor Antoni Trilla, com la doctora Campins i també amb investigadors com el doctor Salvador Massip, que en tornarem a parlar amb ells aquesta temporada perquè també ens segueixin parlant de la Covid, perquè l'estem deixant enrere però encara segueix persistent en el nostre dia a dia. Doncs sí. Dit això, aquest cap de setmana esportiu a Tossa de Mar, perquè Artur, la 13a edició, o Marc, la 13a edició de la triatló. Doncs sí, clar, la 13a edició ja d'aquesta triatló, una triatló que l'any passat no es va poder celebrar per culpa de la Covid-19, que aquest any ha tornat amb molta força a través de l'empresa WeFeel, que organitzen aquesta Tritour, que són 3 triatlons. La primera s'ha celebrat aquí a Tossa, triatló, per aquella gent que encara no ho sàpiga, són 3 proves, nedar, ciclisme i atletisme, córrer en aquest cas, que en aquesta edició hi havia 2 categories, l'esprint i l'olímpica, i que a més també es podia participar per relleus, tota aquella gent que a mi se'm dona molt bé córrer, a mi nedar i a tu la bici, no? Doncs ens podem apuntar l'any que ve l'equip del Tot Plegat fa el triatló, per exemple. Tu nadaries, no? Bueno, jo, si el genoll em deixa alguna cosa... Vaig veure imatges, ara les veurem, ara les posarem aquestes imatges, perquè també tenim imatges d'aquesta triatló. Hi ha uns cops de braços a la sortida quan neden? Penseu una cosa, en aquest any, com a novetat, hi havia submarinistes de l'empresa WeFeel, amb la càmera, que feien fotos també sota l'aigua. Per tota aquella gent que vulgui fer un triatló algun any, les distàncies, categoria sprint, són 750 metres nedant, Espera, que m'apunto. 20 quilòmetres amb bici, surts de l'aigua, et canvia ràpid i vas amb la bici, i després fas 5 quilòmetres, no hi ha parada. I després hi ha 5 quilòmetres corrents. En el cas de la categoria olímpica són 1.500 metres nedant, que és a dir, són 2 voltes al circuit. Sortim de l'aigua corrents i anem a fer la bici, que són 40 quilòmetres en bici per la carretera de Sant Feliu, que és una carretera maca. De Sant Feliu, no van? No sé, crec que no arriben, però per allà es queda més o menys. No, fins allà on està la Tita Cervera, no? Ja pot ser. I després quan tornen fan 10 quilòmetres a corrents. Per tant, tot aquell que es vulgui apuntar, aquest any dir-vos que ja feia 2 setmanes abans del dia de la prova ja estaven les inscripcions tancades, amb un total de entre 950 i 1.000 participants, i el més important no és només que vinguin tanta gent a aquestes èpoques a Tossa, sinó que també la gent del poble, en aquest cas, gent que no participa però que fa de voluntari, que també col·labora amb aquesta triatló. I des d'aquí donar les gràcies a l'empresa WeFeel, a l'Ajuntament, a la regidoria d'Esports i al tècnic, perquè la veritat que fa goig que aquestes èpoques de setembre el poble estigui ple i també una vila esportiva important. Pels seguidors més fidels del programa, ara ens podrien dir que no som gent de paraula. Perquè ja recordo, l'any passat, quan anunciàvem que la triatló s'anul·lava, vam dir l'any que ve l'equip del Tot Plegat ens animarem a fer-la. Però la lesió dels creuats de l'Artur ens ha salvat. Pues ja està. L'any que ve, jo ho he dit, jo el vull fer, l'esprint el podem fer, 750 metres nedant, els fas en un moment,
Tu amb la bici... No, jo amb la bicicleta... Bueno, tu vas a córrer 5 quilòmetres. Jo corro, va. 5 quilòmetres són corrents. 5 quilòmetres. I després jo faig els 20 en bici, ja està, ja ho tenim. Sí o no? Tu vas en bicicleta? Tu nades. Jo nedo. Vinga, fet. Si algú vol patrocinar l'equip del Tot Plegat, un gorro d'aquests per nedar, un banyador, amb el bicicleta... El mallot, del Tot Plegat. Ara a mi no em demaneu velocitat, eh? No. No em demaneu velocitat ni corrents, ni nedant, ni en bicicleta. Mentre acabem dintre del temps... Jo vaig nedant així, jo em comprometo a enmig d'això dono la volta i tiro aigua per amunt, com s'esbalena. Em comprometo a acabar la distància corrents abans de l'hora de sopar. Vale. Jo m'hi comprometo. L'important és, les 3, per tant... l'important és acabar. L'important és acabar. Va, dit això, nois, tossencs que fan accions solidàries, Artur. Doncs així és, Carles, perquè una tossenca, com és la Meritxell Gol, per ubicar una mica a l'audiència, diguéssim que seria... Bueno, direm que és família de Can Lores, de Can Simón, de Can Simón. I bé, ella ha fet un projecte amb beneficis per una bona causa. Es tracta d'un Berkami, ella és il·lustradora, ha fet un llibre que s'anomena Marina y el corazón mágico. I bé, què us sembla si ella mateixa presenta el seu projecte amb aquest vídeo? Ens ho presenta a la Setmana del Llibre en català. Correcte. Hola, primer de tot volia donar les gràcies a l'equip de Tot Plegat per ajudar-nos a difondre aquest projecte. Soc la Meritxell Gol i us presento Marina y el corazón mágico. Marina y el corazón mágico és un conte il·lustrat de fades que tracta sobre les cardiopaties infantils, explicat d'una forma en què els nens ho puguin entendre. És un projecte de crowdfunding on tots els beneficis aniran íntegrament destinats a la investigació de cardiopaties congènites infantils de l'Hospital de la Vall d'Hebron, sota el lema Vall d'Hebron toca el cor. Per poder col·laborar en aquest projecte heu d'entrar a la pàgina de Berkami i buscar Marina y el corazón mágico, on podeu trobar tota la informació, tots els col·laboradors i, el més important, com fer-vos mecenes. La teva col·laboració farà possible que aquest projecte es faci realitat. Moltes gràcies. Dit això, nois, amb el vídeo de la Meritxell Gol tanquem el bloc informatiu d'aquesta setmana, però com ja sabeu, podeu estar pendents de les notícies, de l'actualitat tossenca en el nostre Instagram i en el nostre Facebook, i també en el nostre Twitter. En allà us intentarem penjar tot durant la temporada, tot allò que passi en el nostre poble, us ho intentarem explicar. Dic intentarem perquè explicarem fins allà on puguem arribar. I ens en deixin, també. No, però això ja ens n'encarregarem d'on no ens deixin també arribar-hi. Per quedar bé, Carles. Ja està. Bueno, quedant bé o quedant malament, sempre acabem rebent també, vull dir que... El que deia, que ens poden seguir al Facebook, a l'Instagram i també al Twitter per saber les notícies més destacades del nostre poble, o si no també des de la web de l'Ajuntament doncs també hi ha notícies més institucionals o de caire més informatiu. L'altre dia em va dir en Cana que si volem posar el seu número de telèfon per tota aquella gent que el vulgui trucar per informació també podem, o sigui que el podem posar si vol, el que el posi aquí davant i ja està, no hi ha problema. Hem de recordar Joan Canadell i Marco Emiliani darrere les càmeres amb l'edició. I també davant de l'ordinador, vaja, fan una feinada d'espant. Màgia. Dit això, nois, ara tindrem el plaer de saludar a la periodista Mònica Terribas, referent d'aquest món, presentadora del Matí de Catalunya Ràdio durant 7 anys, també presentadora de Nit al Dia, un programa que va tenir molt d'èxit a TV3, i també directora de la televisió catalana durant uns anys. Per tant, ara tindrem la sort de poder parlar amb ella i comentar amb la periodista temes d'actualitat. Parlarem de la Covid, parlarem de l'extrema dreta, parlarem del periodisme, per una mica de tot plegat. Doncs com dèiem, avui afronto un repte majúscul. Avui entrevisto una de les millors entrevistadores del periodisme de casa nostra. Avui tinc el plaer de saludar i conversar amb una referent per un estudiant de segon de periodisme. Avui saludem a la Mònica Terribas. Mònica, gràcies i benvinguda al programa Tot Plegat. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies. Mònica, fa pocs dies de l'inici de la temporada televisiva, també la temporada radiofònica, i aquesta és la segona en la qual no ens despertaràs cada matí. Després d'aquests mesos, després d'aquesta temporada, com segueixes l'actualitat? Encara hi estàs tan enganxada com quan dirigies al matí? No, la veritat és que no hi estic tan enganxada com a ciutadana, sí, I cada dia escolto els programes de ràdio, vaig a caminar a la muntanya al matí i escolto la ràdio, veig la televisió, llegeixo els diaris, estic al cas, estic mirant a les xarxes què està passant, però la mirada és molt diferent, és la mirada d'una periodista que en aquests moments no té la responsabilitat de demà a les 8 del matí despertar la gent i intentar interpretar tot el que està passant, no? I realment t'he de dir que distanciar-se una mica després de tants i tants anys d'estar
sotmesa en aquesta pressió, et dona una mirada, jo crec que més de corresponsabilitat, també, perquè és evident que tots som responsables del que està passant, però de valorar les coses una mica millor. Tinc aquesta sensació. Perquè quan estàs molt enganxat, i pendent de he de tenir aquesta entrevista o he de fer aquesta taula d'anàlisi o el que sigui, a vegades acabes perdent una mica la perspectiva. I una mica, no sé si també t'ha servit per reflexionar una mica més tot el que passa, no? Perquè abans cada dia era explicar el que passava, no? I a vegades l'actualitat fa això, que no puguem analitzar, que ho haguem d'explicar directament. No sé si això també t'ha permès, doncs, bueno, poder mirar-ho tot una mica en perspectiva i amb distància per també poder-ho analitzar. Sí, perquè quan estàs en un programa diari, en el cas del matí de Catalunya Ràdio, que van ser 7 anys, no? 7 hores diàries de directe, amb tot el que implica preparar-ho després i tal, te n'adones que, primer, que el cervell és limitat, el cos de l'ésser humà és limitat. Per tant, dormint 4 hores i treballant la resta, t'asseguro que hi ha coses que comences a veure que no tens prou tranquil·litat, fins i tot física, d'energia, per poder-les analitzar com toca, no? I, en canvi, el recuperar el propi control del teu cos, no? I de la teva manera de viure, també contribueix a que l'anàlisi que fas sigui més calmada i més objectiva, jo diria, fins i tot. Qui encara no té temps per aquesta anàlisi, per aquesta pausa, és en Jordi Basté, qui va anunciar fa uns dies que t'incorporaves a les seves tertúlies dels dilluns i compartiràs taula amb l'exvicepresident Pablo Iglesias. Com afronta Mònica Terribas aquesta nova etapa? Mira, primer vaig dir-li que sí, després de molt insistir, perquè és molt amic meu i és molt pesat, perquè va estar tot l'any passat suggerint-me col·laboracions, etc. I li vaig dir que no, perquè jo volia un temps de distància, no? I t'he de dir que a mi les tertúlies sempre han sigut un format que fins i tot quan les he governat, perquè les he hagut de governar, m'han generat molts dubtes. M'han generat dubtes sobre si el que preteníem era fer soroll, no? I generar molts clics a les xarxes i que tothom estigui pendent del que diu aquest, del que diu l'altre, si un l'ataca més i l'ataca menys, si aquesta persona és més agressiva i, per tant, funciona, això que en diem, funciona millor, no? I vaig acceptar perquè em va semblar que el plantejament que feia el Jordi amb la taula amb el Pablo era amb la voluntat de construir, de tenir veus diferents, perquè és evident que el Pablo Iglesias i jo hi haurà moltes coses en les que discrepem, però n'hi haurà moltíssimes en les que estiguem d'acord. Hi haurà altres persones que encara el Jordi no ha dit qui són, això és com molt lent, saps? I penso que pot ser una oportunitat per construir i per allunyar una mica el soroll de l'escena pública, encara que t'he de dir que les xarxes abans de sortir tot ja ho trituren tot, no? I especialment el Pablo Iglesias, que és una persona que ha patit l'assetjament molt directament a casa seva i que malauradament genera uns moviments que són terribles, no? Des del punt de vista humà. Un Pablo Iglesias que no sé si vas tenir l'oportunitat d'entrevistar quan ell era líder de Podem o... Sí, tant. L'he entrevistat diverses vegades, el Pablo. No el conec en el sentit de, com la majoria dels meus entrevistats, no els conec a nivell personal. Vull dir, jo soc una persona que no pren esmorzo, no m'agrada aquest tipus de periodisme, no l'he practicat, diguéssim. És evident que si algú truca per fer-te una consulta i et demana a veure t'hi vaig, però no sóc una persona de fer relacions entre cometes socials amb les persones que estan amb responsabilitats, però el Pablo l'he entrevistat i sempre he pensat que era una persona que s'havia compromès a entendre els problemes de fons que hi ha al país. No parlo del polític, no parlo només de la banda política i la seva defensa del dret d'autodeterminació. Parlo de qüestions des de la seva perspectiva i amb la seva ideologia de resoldre qüestions que tenen a veure amb els drets fonamentals de la gent i amb els drets socials i econòmics. I em sembla molt interessant perquè, a més, és una persona molt formada i que ha passat una etapa molt intensa i molt dura en la política espanyola i em semblarà segur un aprenentatge a compartir amb ell taula.
Un Pablo Iglesias que també lamentava a Twitter, quan vas anunciar que deixaves el Matí de Catalunya Ràdio, va fer un tuit també lamentant que ho deixessis. Sobre això també volia parlar, Mònica. Com dèiem abans, fa 2 temporades, ara amb aquesta, 2 temporades que ja no et sentim als matins de Catalunya Ràdio, ho has explicat moltes vegades, no hi ha entrevista que no et preguntin sobre això, has explicat el grinyolar, el que es va fer tan famós d'aquella portada, però hi ha una cosa que jo volia anar-hi una mica més enllà. Tu sempre has explicat que un periodista que diu que no rep pressions menteix, perquè els periodistes han de jugar amb aquestes pressions. Jo et vull preguntar sobre això, és a dir, aquest grinyolar, aquesta falta de cohesió que tu deies entre l'equip del Matí i la direcció de Catalunya Ràdio, no vol dir que hi havia pressions en aquest sentit? No eren pressions el que feien grinyolar el funcionament? No, el que fa grinyolar el funcionament sempre, en tots els aspectes de la vida, és quan no hi ha confiança, quan es trenquen les confiances, quan es trenca l'empatia necessària en projectes tan complexes com els nostres perquè les coses funcionin, no? I a vegades això es pot traduir en pressions o no. Pressions n'hi ha hagut sempre, sempre. Jo les he viscudes sempre, no? Una cosa són les pressions i fas bé de recordar-ho. Jo he insistit des de fa molts anys que la qüestió no és la pressió. La pressió ha d'existir perquè si no voldria dir que el mitjà no és interessant, no? El que has de fer tu és administrar aquesta pressió. Però quan aquesta pressió es converteix en una disfunció perquè són visions diferents dins d'un mateix projecte, que és el que estàs fent, doncs no és saludable continuar amb un nivell de discrepància així, no? I aleshores, senzillament no és bo, no és una qüestió de dir, bueno, hi ha una influència política sistemàtica i això genera que... No. És una qüestió de confiança, no? I a mi m'agrada treballar pensant que les persones que tinc al meu costat, en el meu equip, no per sota, al meu costat, confien en mi, jo confio en elles i que les persones que tenen responsabilitats sobre l'empresa confien en mi. I, per tant, quan me n'adono que no només no confien en mi, sinó que no s'ajusta al projecte que ells tenen, la meva obligació és ser molt realista i veure que això no és bo per l'empresa. Això és la decisió que vaig prendre, que va ser molt dolorosa, perquè deixar una feina que t'agrada i un equip que t'estimes doncs costa molt. I, per tant, aquest any de transició ha sigut dolorós, no? Perquè sempre que deixes una cosa, encara que sigui per voluntat, no? Perquè va ser una decisió meva i exclusivament meva, fa mal. Per la resposta que m'has donat, per tant, entenc que no compres allò que diu molta gent de Catalunya Ràdio d'Esquerra, TV3 de Junts. Això no ho compres, no ho hem de comprar. No. Jo el que compro és que els nostres mitjans públics estiguin governats per persones que tinguin un projecte compartit. Això és el que compro. Jo compro que el Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals tingui un projecte compartit, que les persones que constitueixen o constituiran el Consell de Govern sàpiguen cap a on volen tirar aquesta empresa els propers 10-15 anys, perquè és aquest l'horitzó que han de tenir, i que els directors dels respectius mitjans formin part d'aquest equip, construeixin junts i tinguin la capacitat de comunicar a tot el personal de la Corporació Catalana i a la societat catalana quin és aquest projecte. Això és el que jo compro. I tot el que s'escapi d'això, i siguin persones individuals que estan governades per elles, per les seves pròpies agendes, penso que no ajuden en aquesta idea, no? I senzillament crec que aquí hi ha una disfunció que té a veure amb la manera com s'ha gestionat els mitjans de comunicació públics en l'última etapa, no? Penso que sí. En els últims anys, persones amb agendes pròpies que prioritzaven lo propi a lo col·lectiu, vols dir? D'acord. Abans de dirigir el Matí de Catalunya Ràdio, Mònica, després de l'exitós pas per la nit al dia, vas assumir el repte majúscul de dirigir la televisió pública del 2008 al 2012. Amb què es va trobar Mònica Terribas quan va arribar al despatx de la direcció de la televisió catalana? Doncs amb una televisió que jo coneixia molt, perquè has de pensar que jo vaig trepitjar TV3 per primera vegada el 1987. Amb allò de jutjar, no? No, de concursant del vostè jutge, sí.
I pensa que estem parlant de fa molts anys. Vaig començar-hi a treballar a l'any 89 amb el Puyal, amb programes de prime time de TV3 que es deien Tres pics i repicó i La vida en un xip després, i per tant aquella casa la conec des de que sóc molt jove. Molt jove. Sempre he sigut freelance, jo he estat molt poc temps treballant per aquella casa directament, sinó que sempre ho he fet donant servei als projectes que comptaven amb mi. Per tant, sempre he tingut una mirada des de la producció de continguts i talent de fora cap a dins, i després l'he conegut a fons quan he estat a la nit al dia, evidentment des de dins de la casa. Jo era freelance, però treballava sempre amb equips de dins de la casa i, per tant, amb la gent de la casa. Quan vaig arribar a la direcció de TV3, aquella casa la coneixia bé el CPA, el Centre de Producció de Continguts No Informatius, i coneixia molt bé el CEI, el Centre de Producció d'Informatius. És a dir, que quan jo vaig arribar a la direcció coneixia, pensa que això era el 2008, jo treballava en aquella casa directe o indirectament des de l'any 89, per tant, sabia qui era qui en cadascun dels departaments, coneixia les problemàtiques dels departaments, i bàsicament el que vaig proposar-me, hi havia 3 focus molt importants a atacar en aquell moment. Un era la consolidació del concepte de servei públic, és a dir, que la nostra programació fos percebuda per l'audiència com a necessària. Jo crec que aquest és un vector que no podem oblidar mai. 2, les audiències estaven en aquell moment baixes, no érem líders, feia temps que no érem líders i s'havia de recuperar el lideratge. I 3, ens havíem de situar en el mercat digital amb els canals de TDT, amb propostes programàtiques especialitzades, els nens, els esports, la cultura, etc. I aquests van ser els meus 3 objectius fonamentals. I sobretot recuperar el prestigi del servei públic, que penso que és una assignatura que sempre ha d'anar al costat de la de l'audiència. Clar, i ara hi ha Vicent Sanchis dirigint la televisió pública i també té alguns objectius compartits amb els que tu havies de fer fa uns anys. A més, a tu també et va enganxar la crisi del 2008, que sabem que també TV3 això va provocar ajustaments i problemes. Ara mateix, per exemple, Vicent Sanchis, jo imagino que sobre de la taula del seu despatx hi ha temes com la renovació del canal infantil, hi ha temes com la pèrdua del català entre els joves, també fomentar aquest aspecte, o, per exemple, com fer front a les noves plataformes emergents. Tu parlaves abans de la TDT, doncs ara hauríem de parlar de Twitch o d'aquests canals més digitals. Si avui Mònica Terribas tornés a la direcció de Televisió de Catalunya, com afrontaria aquests reptes? Quines creus que serien les claus per començar a treballar-hi? Jo crec que les has apuntat molt bé. Per mi la prioritat i el que més m'amoïna del que està passant ara a nivell comunicatiu és la pèrdua del públic jove i infantil. Jo crec que aquesta és, en aquests moments, diguéssim, el pou on realment hi podem perdre el futur dels nostres mitjans públics. Perquè si tu no aconsegueixes seduir el públic infantil i juvenil, difícilment tindràs una societat crítica i informada que després t'acompanyi a TV3 amb els altres continguts. És a dir, si els perds en l'etapa formativa, els hauràs perdut a l'edat adulta. I jo penso que aquí tenim el repte més important en aquests moments. Això vol dir l'adaptació a les noves maneres de comunicar-nos? Evidentment, Twitch, Instagram, TikTok, etc. Naturalment que sí. I tots els nostres continguts haurien de saber impregnar de referencialitat qualitativa totes aquestes xarxes a través dels nostres continguts. Això és fàcil? No, no ho és. Per què? Doncs perquè estem en un moment on les plataformes tenen una proposta atractiva amb altres llengües per al nostre jovent i l'ús social de la llengua pel que fa a la gent més jove se n'està anant, però diguéssim, per un bocal, per una manguera molt gran. I, per tant, el repte principal crec que és aquest. I alhora també que la societat percebi, després d'uns anys d'una crisi política que ha afectat a tots els mitjans públics i privats a Catalunya i a Espanya, que és la crisi política catalana, que la nostra societat percebi que la televisió pública és una televisió que està al servei de tothom, encara que
sigui una televisió fortament compromesa amb la llengua i la cultura d'aquest país, que és la seva obligació i que, naturalment, això és per compensar el desequilibri en detriment de la nostra cultura, però això no treu que la televisió i tot allò que gira al voltant de la televisió i de la ràdio al nostre país pública ha de ser percebuda per tota la societat com a pròpia. I crec que aquest també ha de ser un objectiu ara immediat. Però tot això és en un supòsit que no passarà perquè jo estic en aquests moments lluny de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, estic treballant a Mediapro, a l'àrea de no ficció, treballant en documentals i la veritat és que, naturalment, que mai deixaré d'estimar aquella casa, de preocupar-me per ella, de servir-la indirectament des d'on estigui, però afortunadament en aquest país hi ha molt talent per fer una feina que jo ja he fet. Volia entrar sobretot més en això dels nous continguts i has dit una cosa interessant i volia que hi entréssim una mica més. Clar, els nous continguts Twitch, per exemple, veiem com hi ha, la majoria de contingut és entreteniment. I ens hi trobem, els que també volem fer en aquestes noves tecnologies, informació que costa més enganxar la gent. Però sí que és cert que si tota aquesta gent va buscar entreteniment en aquesta plataforma, després ja en aquesta mateixa plataforma ja intenta buscar també informació, perquè no canvia el mòbil per la televisió, es queda en el mòbil i intenta seguir buscant informació en el mòbil. Però sí que és cert que els primers referents que estan sortint ara a Twitch, per exemple, són tots continguts d'entreteniment. Per tant, la informació com ha de fer per, en part, diferenciar-se d'aquest entreteniment, però també tenir un pes important en aquestes noves tecnologies. Cada vegada això serà més difícilment distingible, i ens hem d'anar acostumant a això. El que és important és generar la necessitat en la societat d'estar informada, i això parteix de l'educació, del sentit de responsabilitat individual. Jo era una reflexió que em feia l'altre dia quan veia les imatges a Sants d'aquella munió de persones sense mascaretes, bevent, sense control, etc. Jo pensava, alguna cosa estem fent malament des del punt de vista estrictament educatiu, informatiu, quan la gent no se sent responsable de la feina que estan fent els nostres sanitaris. I encara que sigui només per respecte a ells, per respecte a les moltíssimes persones que treballen en el sector de la salut, doncs que aquestes imatges no haurien d'existir. És a dir, que aquests joves haurien de saber que gràcies a aquests milers de persones que porten, aviat al març farà 2 anys, deixant-se la salut ells per salvar-nos a nosaltres, doncs hi ha un sentit de responsabilitat que els hauria d'impedir fer això. I això vol dir necessitar la informació. Jo tinc la sensació que cada vegada generem menys necessitat d'estar informats en els més joves. I la confusió entre informació i entreteniment es produeix, s'està produint. Aleshores, que la hibridació de les funcions informativa i d'entreteniment existeix, això fa moltíssim temps. Tu veus el Polònia o veus l'Intermedio, i el Polònia i l'Intermedio són interpretacions informatives en format d'entreteniment. I això està aquí, en l'imaginari del personal. Per tant, ens hem d'acostumar a que l'obtenció d'informació es barregen les múltiples canals i maneres com tenim. I el periodisme, diguéssim, tancat, ancorat en uns determinats formats, cada vegada triomfarà menys i cada vegada la gent se'l sentirà menys necessari. On hem de treballar és en què la societat necessiti estar informada per responsabilitat personal. És a dir, jo vull que la gent que escolta, que llegeix, que està interessada en saber, és perquè l'amoïna que en aquest país hi hagi 2 milions de persones en risc d'exclusió social i que vulgui saber de quina manera hem de solucionar aquestes qüestions. I jo penso que quan aconseguim aquest sentit de responsabilitat i de corresponsabilitat és on la gent tindrà necessitat d'informar-se. Estirant una mica més el fil amb això dels nous continguts, a TV3, en una entrevista al Tot es mou, vas dir que el capitalisme prima el rendiment econòmic per sobre dels criteris periodístics. Seria una mica això el que està passant? Perquè també veiem com aquestes noves formes de comunicar estan en mans de poques empreses, de poques grans empreses.
Sí, sí, però és que això ha sigut sempre així, és a dir, de la mateixa manera que hi ha hagut grans grups mediàtics que han controlat el mercat de la comunicació a tots els països europeus i ara estem en una situació d'oligopoli mediàtic a Espanya d'una manera, des de fa un munt d'anys, d'una manera brutal. A3 Media i Mediaset controlen el 85-90% del mercat publicitari de la televisió i el 60% pràcticament de les audiències de televisió. Això és una situació d'oligopoli perquè tenen el mercat controlat des del punt de vista econòmic. Això es trasllada a tots els àmbits, és a dir, les grans empreses el que intenten és treure el màxim de profit dels múltiples canals que tenen d'explotació econòmica. Quin és el problema? Quan els criteris amb els que es fabriquen el contingut de la comunicació són exclusivament crematístics o de rendiment econòmic. Aquest és el problema. Per què? Perquè tenen a les mans la nostra salut també mental, és a dir, el fet que tu fabriquis continguts intel·lectuals doncs et pot situar d'una manera o d'una altra perquè al final allò que tu li ofereixes a l'audiència és el que acabaran veient, I dius, la gent pot triar? Sí, la gent pot triar, però quan hi ha una allau d'un tipus de contingut de manera sistemàtica, és igual que sigui l'entrevista a la Rocito multiplicada per 25 formats diferents que un altre, doncs al final una proposta com la que fèiem jo i el Jordi al Nexes a TV3 doncs està lluitant contra això i és molt complicat perquè les tertúlies del matí parlen d'això, les tertúlies de la tarda parlen d'això i sembla que si no saps l'últim que ha dit la Rocito no existeixes. I aquesta pressió és molt difícil de batre. Abans de deixar el tema dels nous continguts, una cosa que també va relacionar i que també la parlàvem abans és el tema del català entre els joves. Va haver unes dades que es van publicar fa unes setmanes que deien que només el 28% dels joves de Barcelona parlaven el català. Ens deies de la responsabilitat dels mitjans públics per fomentar la llengua i la cultura catalana. Per tant, quina responsabilitat hi tenim o hi tenen els mitjans públics davant d'aquestes dades? Que només un 28% dels joves de Barcelona parlin majoritàriament el català. Però no només els mitjans públics, els mitjans privats i els individus i les persones que són usuàries de Twitter, de TikTok, d'Instagram, de Twitch, de tot. És a dir, l'única manera de preservar una llengua és quan els seus parlants en fan ús. Aleshores, és molt important que cadascuna de les persones que tenen la sort, perquè és una sort, de tenir una llengua i més d'una en la seva cultura. Nosaltres parlem català de manera habitual, però també dominem el castellà perquè som persones que vivim en un entorn on aquestes dues llengües conviuen i el bilingüisme, entre cometes, uns seran més bilingües que d'altres, uns viuran més del 50%, d'altres no. Això tant és. El que és important és tenir consciència de que una llengua és una manera de viure d'una societat i que perdre la llengua és perdre la manera de viure, que deia Steiner. George Steiner deia, quan desapareix una llengua, desapareix una manera de viure. I és així. Aleshores, és molt important que les nostres institucions, que la nostra societat civil organitzada, que les nostres entitats, jo soc membre de la Junta d'Òmnium, doncs treballem per la llengua i per la cultura del nostre país. Treballo a Mediapro. A Mediapro hi ha, evidentment, molt servei a televisions d'arreu del món, perquè és una empresa transnacional amb seus a 50 països, però aquí, quan treballem des de la seu de Barcelona, intentem treballar en pro de la cultura i de la llengua del nostre país i del nostre imaginari. Aquesta consciència a nivell industrial, a nivell de societat civil, a nivell polític, ha d'estar molt ben trenada perquè realment això tingui un efecte. Però alhora la societat ha de ser-ne conscient. És a dir, no ens podem quedar creuats de braços esperant que Disney dobli les seves pel·lis i dient que és tot culpa de les majors que no fan pel·lis en català. No. És a dir, nosaltres, quan triem els grups de música que parlen a TV3 o a Catalunya Ràdio o a RAC1 o a 8TV, jo què sé, estem fent un acte de responsabilitat cultural i nosaltres sabem perfectament que hi ha cantants i músics que tindran unes pantalles a totes les ràdios i televisions espanyoles perquè parlen i canten i escriuen en castellà i en canvi hi haurà gent que no tindrà finestres. Molt bé, doncs és responsabilitat nostra donar-los aquestes finestres prioritàries per compensar aquest equilibri.
Interessant. Mònica, l'actualitat política en tots els àmbits, des del món local, ho veiem els que treballem en premsa local, fins a l'estatal, fa mesos que està molt marcada per la baralla, pel desprestigi, per la crítica personal, pel crit, per veure qui fa el tuit més viral. Fent referència precisament a això, en una entrevista amb el youtuber Skyn, et vas preguntar si anar a fer política és fer això, qui voldrà anar a fer política? I era una reflexió interessant que també volia que m'argumentessis, perquè precisament tu molts cops en el programa ho deies, en alguna portada, recordo del Matí, havies dit és que ho estem reduint tot això, al crit. A mi aquesta és una de les qüestions que em preocupen més i per això et deia que quan vaig acceptar d'anar amb el Pablo, amb el Jordi, era precisament per intentar disminuir el soroll, no? Jo sé que és inevitable que hi hagi gent que t'odia per existir, per tant, qualsevol cosa que diguis generarà un tuit dient que ets, i no poso els adjectius perquè normalment t'insulten molt fort, no? Però en la política està passant des de fa massa anys ja que l'estructura que envolta els responsables polítics estan més pendent del que diuen les xarxes i de quins missatges tindran repercussió en els mitjans i quin dia han de parlar en quin mitjà perquè realment d'això se'n facin ressò, que de la política amb majúscules, que vol dir servei públic i feina. Aleshores, a mi m'amoïna això, m'amoïna perquè penso que es perd el sentit de servei públic i com que s'accentua la mediatització de la política, la gent de vàlua a nivell professional no li ve de gust participar d'això, no li ve de gust incorporar-se en la política. Entre altres coses perquè tenen un focus 24 hores sobre 24, no? Crec que no sé si ahir, abans d'ahir, sentia el conseller Argimon que ho deia directament, deia no és estimulant intel·lectualment. Si ho veia el programa Planta Baixa, amb l'Ustrai ho explicava, sí. Clar, és terrible que una persona, un professional com el conseller, que l'han convençut per tenir una responsabilitat política en un moment tan important per la salut d'aquest país, ja ara, que no fa ni com qui diu, ni un any... Ahir es complien els 100 dies. Hagi arribat a la conclusió que és poc estimulant intel·lectualment dedicar-se a la política. Si té aquesta percepció, imagina't tu, no? I això ho han de canviar ells, ho han de canviar entre tots. Ha de ser un pacte entre els partits i també, aleshores, els mitjans de comunicació hem d'ajudar a que això canviï, no? Per exemple, un tema molt important ara com és el tema de la salut mental, important des de sempre però que ara se li està donant molta veu. Vam veure, per exemple, quan el diputat Errejón va parlar-ne en el Congrés dels Diputats, des de la bancada popular li van dir vete al médico. Vull dir, una mica també aquest és l'ambient que respiren a la nostra política. No, l'agressió permanent, no? L'agressió permanent que no va enlloc. Després un altre tema que també està marcant molt l'actualitat política, Mònica, és l'entrada a les institucions de Vox, de l'extrema dreta. Clar, des del periodisme, des dels mitjans, com s'ha de fer front a l'extrema dreta i ja no a una extrema dreta que amenaça amb entrar a les institucions, sinó una extrema dreta que ja hi és a les institucions i que ja està apareixent en mitjans i a diari. Jo penso que un cop les urnes han donat aquests resultats i ells ocupen llocs de responsabilitat, el que has de fer com a periodista és demanar-los explicacions de què estan fent, perquè és la nostra obligació, manin ells o mani la CUP. Se'ls ha d'entrevistar, els grups d'extrema dreta. Un cop tenen responsabilitats públiques i ocupen llocs públics de responsabilitat, penso que no tens altra alternativa que fer front a això quan ocupen llocs de responsabilitat. Pel que fa a la seva participació en el debat públic, jo penso que les persones que clarament defensen posicions xenòfobes o que van contra els drets fonamentals de les persones, en el moment en què no és imprescindible la seva opinió, la nostra obligació és preservar els drets fonamentals i la Declaració Universal dels Drets Humans. T'ho dic així amb lletres grans, no? I per tant les persones que posen en dubte la igualtat entre persones, la igualtat entre origen, de persones de diferent origen, drets iguals per tothom, etc., les persones que posen en dubte això, doncs segurament la seva participació en l'esfera pública ha de ser adequada a les seves responsabilitats en el moment en què les urnes els han donat la legitimitat per tenir-la, no?
Clar, però l'extrema dreta tu l'has patit amb les teves pròpies carns, diríem, no? Van voler trencar els vidres de l'entrada de Catalunya Ràdio. De fet, Saúl Gordillo va arribar a explicar en una comissió del Parlament que t'havien hagut de posar o t'havien ofert també protecció per part dels Mossos d'Esquadra per amenaces a tu i a la teva família per part de grups d'extrema dreta. Quan això arriba, quan això és el dia a dia, Mònica, com ho gestiona un? És a dir, com ho gestiona un sortir amenaçat al carrer? És a dir, sortim de treballar i anem cap a casa. Tu havies de vigilar quan sorties de treballar. Sí, havia de vigilar quan sortia de treballar, i havia de vigilar quan em llevava i havia de vigilar quan sortia. I no passa res en el sentit que hi ha moltes persones que durant molts anys i en molts països, i malauradament amb resultats dramàtics, no cal que t'expliqui com viuen els periodistes a Rússia i quants periodistes i periodistes dones han mort a Mèxic, a la frontera. És a dir, que les democràcies, diguéssim, o que les pseudodemocràcies, o que en molts països del món les persones que discrepen senzillament del poder en el moment o d'un mitjà de comunicació pensen que tot s'hi val i venen a tirar-te pedres contra uns vidres o t'amenacen o t'envien amenaces de mort per carta, etc. Doncs aquestes persones només se les pot combatre d'una manera, que és vivint amb normalitat. Vivint amb normalitat. I senzillament que la por no et paralitzi. Si la por et paralitza, estàs a les seves mans. Tu has de viure. I vius en democràcia, en una democràcia absolutament imperfecta, que és la nostra, on falten moltes garanties, on hi ha molts problemes, no cal que ara els anomenem, però és evident que l'única manera de sobreviure que tenim com a societat és plantar cara en això. I la manera millor de plantar cara és la indiferència. Un dia pots prendre mal, i tant, però el que no pot ser això és que et paralitzi. Mònica Terribas és dona, fa anys que ocupa càrrecs de responsabilitat i fa anys que està a primera línia del món comunicatiu i del món periodístic. Has patit discriminacions pel fet de ser dona i estar en llocs de responsabilitat, en llocs de referència? Jo et diria que jo he pogut fer a la meva vida professional les coses que he volgut fer cada moment. I això no tothom ho pot dir i la majoria de dones no ho poden dir, i per tant jo sóc una afortunada. Perquè jo aquesta discriminació de dir aquí no m'han triat perquè jo era dona i ells volien un home, a mi jo aquesta percepció no l'he tinguda. És més, m'han ofert moltes vegades ocupar responsabilitats que he declinat, que no he volgut exercir, per raons mil, i les he tingut, aquestes propostes, des de dirigir altres mitjans a tenir altres responsabilitats. Per tant, jo no. Ara bé, que tenim una situació de desigualtat terrible entre homes i dones, claríssim. Que pel fet de ser dona els homes m'han insultat a les xarxes amb llenguatge sexista i entrant en la meva vida personal i amb un nivell d'agressió i de visceralitat impròpia i que mai es faria amb un home. T'hi pots posar de peus, diguéssim. Una altra cosa és que això t'afecti o no t'afecti. És a dir, jo he tingut gent que ha insultat el meu fill fins i tot, per fer-me mal a mi, no? Bé, doncs aquestes coses m'han passat, sí. Ara, t'he de dir que m'afecten relativament. És a dir, no vull dir que no m'afectin. Sempre que veus un insult en una xarxa contra tu, et fa mal. Perquè veus que els teus pares ho llegeixen, perquè els teus germans pateixen, perquè jo tinc una família que viu malament que a mi m'agradeixin, els meus nebots, les meves nebodes, el meu fill afortunadament no n'és tan conscient, però això fa mal a l'entorn, no? I tu ho portes a la motxilla, però ells no tenen per què portar-ho a la motxilla, no? Però forma part dels desavantatges que estan compensats pels avantatges de tenir ara una entrevista amb tu interessant, profunda, que toca tots els temes i que et permet dir la teva, no? I al final res no surt gratuït en aquesta vida. En Basté diu que no va amb el sou, però que s'ha de saber aguantar. Mònica, 3 temes més, que t'estic robant més temps del que teníem pactat. Has parlat de Twitter, de les xarxes. Com és que Mònica Terribas no piula? Doncs no piulo perquè des que va aparèixer Twitter vaig veure clar que Twitter
tot i que seria una eina molt útil, i ho és per mi, perquè jo continuo informant-me a través de Twitter i continuo... Has tenint alguna compte sense el teu nom o així per anar veient? Absolutament, sí. Vaig veure claríssim que la visceralitat que ja s'expressava en aquell moment a través, saps, en els digitals de les opinions digitals? Sí, els comentaris de la notícia o de l'opinió, sí. Saps allò? Bé, doncs que allò a les xarxes seria corregit i augmentat perquè trencaria totes les barreres, no? I a més sense haver de pagar subscripció per comentar, això ja seria... I aleshores vaig tenir molt clar que hi hauria una part de tota la vida de xarxes que seria molt poc útil, Parlàvem de dones que comuniquen. El govern de Pere Aragonès va anunciar que Patricia Plaja seria la portaveu del govern sense tenir un càrrec executiu. Com ho valores això, que periodistes, comunicadors estiguin al capdavant de comunicar l'acció d'un govern, sense formar-ne part? Em va semblar molt interessant el repte per ella. Jo l'aprecio molt, a la Patricia, i valoro moltíssim la feina que ha fet al costat d'en Josep Lluís Trapero quan era major, en les èpoques més doloroses i més difícils d'aquest cos. La Patricia és una periodista esplèndida. Em semblava un repte interessantíssim que ella abordés aquesta posició, i em sembla també molt interessant pels polítics, perquè, clar, això obliga a realment circumscriure les rodes de premsa allò que és acció de govern i a treure una part de la politització d'aquestes rodes de premsa, no? És a dir, a parlar d'acció de govern, perquè l'acció de govern sempre queda emmascarada en les rodes de premsa de govern per la recerca de la declaració política immediata, no? I crec que això ho estem evitant. Li van oferir a Mònica Terribas aquest càrrec de portaveu del govern? No. Jo penso que això estava ben rumiat. Estava molt ben rumiat i, a més, va ser bonic que no es filtrés. Va ser molt bonic que no es filtrés i penso que va ser un encert. Penso que va ser un encert i que crec que la Patricia està fent, una feina magnífica. Ja per acabar, 2 preguntes. Mitjans públics locals, des d'on estem fent aquesta entrevista, què et mereixen aquests mitjans? Què en penses? Doncs mira, jo penso que la xarxa de televisions i ràdios locals d'aquest país i de premsa local és el més ric que tenim. Per això tenim bon periodisme en aquest país. En aquest país tenim bon periodisme perquè tenim una xarxa local riquíssima. I això vol dir que persones com tu, molts alumnes meus de durant molts anys, jo fa molts anys que faig classes a la universitat, des de l'any 93, imagina't la de generacions que han passat, no? Han tingut en els mitjans locals la seva via d'explotació i d'aprenentatge. I això no té preu. Moltes persones s'han quedat a treballar en els mitjans locals i els hi ha anat la vida de fàbula, perquè el periodisme de proximitat et permet entrar a fons en un munt de coses. I, per tant, penso que preservar la nostra xarxa de mitjans de comunicació locals i encardinar-la cada vegada més amb els mitjans nacionals, a nivell nacional, ens dona grans satisfaccions. Per què? Doncs perquè hi ha molta riquesa periodística aquí al darrere, i al final el que volem és que la nostra societat estigui ben informada. Jo, quan vull saber què passa a la Segarra, no busco els mitjans grans, vaig als mitjans de proximitat. Quan vull saber què passa a Sant Cugat, vaig a Televisió de Sant Cugat, saps? Perquè sé que són els que estan seguint la política municipal dia a dia. Doncs Mònica Terribas, moltíssimes gràcies per aquesta estona. T'escoltarem els dilluns amb en Basté i amb Pablo Iglesias. I res, moltíssimes gràcies per l'estona i, vaja, ha estat un plaer. Igualment, que tingueu sort. Una abraçada. Doncs, com heu vist, interessant conversa la que ha tingut aquí el senyor director amb la Mònica Terribas. Per què Terribas? No, perquè ara la gent veurà aquí un canvi de polo. Sí. Hem de dir que l'entrevista va ser gravada fa dies enrere, no? Sí. No, però molt bé, no? Bé, molt content. Com et sents després de parlar amb un referent? Era un repte majúscul, ho dic a l'inici de l'entrevista, perquè era entrevistar a una de les millors entrevistadores de casa nostra o del periodisme en general. Per tant, un repte majúscul, que també t'agraeixo que m'hagis possibilitat fer aquesta entrevista. De res, Carles, jo només em limito a fer la meva feina perquè el tot plegat surti el millor possible. Però la setmana no ho diu, això. No ho diu.
Digues. No, que com és això d'entrevistar a una ídol teva? Doncs és com si qui vol ser futbolista entrevista o parla amb en Messi, una cosa semblant. Veus? Per això volia entrevistar l'Stoikov, perquè era un ídol meu de petit, Ja no era, no? però... Ara ja no és? Ara ja m'ha bloquejat d'estar de WhatsApp. Ara l'ídol passa a ser Romario, Home, això també és sensible, però en Romario no és un ídol futbolístic, sinó un ídol de la vida, en general. Dit això, Marc, tanquem el tema de l'entrevista amb la Mònica Terribas i tornem a explicar com anirà la setmana del Tot Plegat, perquè ja us ho vam avançar la setmana passada. Aquest any ens hem liat, perquè hi haurà Tot Plegat els dilluns, els dimecres i els divendres. Sempre que puguem, ho hem de dir, perquè pot haver-hi setmanes que per qüestions personals, de feina, d'estudis, no arribem, i sé que ens entendreu, però en principi estem compromesos a fer emissió cada dilluns, cada dimecres i cada divendres. Per xarxes socials. Sí, perquè com bé vam explicar la setmana passada, per Televisió de Tossa els programes de dimecres i de divendres s'emetran al cap de setmana. Dit això, Artur, aquest dimecres iniciem amb un plat fort. Doncs aquest dimecres tenim la primera secció de la temporada de l'Anna Fonelleres. Tenim el primer Xic de Cultura. Amb l'Anna repassarem la història de Tossa mitjançant la seva arquitectura. Amb aquesta secció és una secció gravada el mes de juny de l'any passat, que per problemes tècnics no es va poder veure, i serà una secció en format sèrie. Per què? Perquè s'emetrà durant 2 dimecres mensuals. Minissèrie. Minissèrie. 2 capítols on repassarem, doncs això, la història de Tossa amb l'Anna Fonelleres. A través de la seva arquitectura, que... Sí, no l'arquitectura de l'Anna Fonelleres, de Tossa. Sí, que no és pas poca, és molt interessant. Molt interessant. I que passa per tots els períodes històrics. Correcte. I Marc, i divendres viatjarem fins als Estats Units per una secció de Tossencs pel món. Una nova secció de Tossencs pel món, que tot va començar, us en recordeu, amb aquell toc-toc que fèiem, vam començar a parlar amb gent de molt i molt lluny, i una nova secció que, com vas dir tu, Carles, amb ganes de que s'inici aquesta nova col·laboració també, en aquest cas aquestes noves entrevistes també que farem amb gent de Tossa, i veurem a veure com surt. On anem divendres, Artur? Divendres anem fins a Califòrnia, fins al comtat de Humboldt, no de Humboldt, sinó, bueno, en fi, de Humboldt, per parlar amb la Sílvia Marchant. Doncs aquesta serà la setmana del Tot Plegat. Dilluns, avui, ja tanquem el primer dia de la setmana, dimecres amb el Xic de Cultura i divendres amb el Tossencs pel món. I repeteixo, els caps de setmana això ho podreu seguir també per la tele. Els dimecres i els divendres serà exclusivament per als canals de Facebook i de YouTube de Tot Plegat i també pels canals oficials de la Selva Televisió. Doncs sí, i res més a dir. Tu, comencem el comiat o què? Bueno, amb solidaritat amb mi, no? Que és una hora de veus. Va. Com a la missa, posem-nos drets. Posem-nos drets. I Marc, com sempre, si vols començar a acomiadar-te... Res, doncs fàcil i breu. Nova temporada, esperem que nou èxit o més. Agrair, com sempre, com ha començat l'Artur abans, de l'Ajuntament, als estudis de TV Tossa, a en Vicenç Gascon sobretot, a en Marco, a en Cana i a tots aquells nous col·laboradors que formen part del programa. Dir-vos que intentarem sumar amb tot el que puguem, ajudar, informar sobretot de tot el que puguem, qualsevol cosa, qualsevol dubte, qualsevol informació que tingueu, no dubteu, Instagram, Facebook, Twitter, del Tot Plegat, missatges en Carles, que també sabeu el número. 617 21 69 97. Visca la protecció de dades. I a partir d'aquí, doncs res, donar-vos les gràcies una vegada més, estem aquí, i sobretot remarcar que seguim aquí per vosaltres, per tota aquella gent que ens seguiu, que hem intentat obrir camp perquè tota aquesta gent de la Selva també ens pugui veure. La gent del Barcelonès i de tota la resta de comarques també estem arribant. Sí, a poc. De Catalunya, a poc, no patiu, arribarem. S'han obert els peatges. S'han obert els peatges, no sabem quan arribarem, però arribarem en breus. I res, gràcies per seguir-nos i ens veiem dilluns que ve. Artur, remata-m'ho. Doncs el que deia en Marc, em sumo als agraïments, agraïm també a No Solo Media i a la Selva Televisió, i ara, poder, en comptes de tossencs i tossenques, feu bondat, tingueu seny i sentit comú, hauríem de dir lo de gent de la comarca de la Selva, tingueu seny, feu bondat i sentit comú. Gent de tot arreu, perquè ens ha trucat gent... Vaja. Ja ens veia gent de l'Alt Empordà i de... no? I de Barcelonès, i de la Garrotxa. Bueno, i gent de Londres també ens va arribar l'altre dia que ens seguien. Correcte, sí. Girona ciutat sé que també ens veuen, la família Puig. Ens veu, gràcies, molta gent. Heu agraït a Televisió de Tossa, heu agraït a No Solo Media, també a l'Ajuntament. Ara falta agrair a tota aquella gent que ens segueix cada setmana. Gràcies a aquesta gent seguim
dilluns, dimecres i divendres amb el projecte del programa Tot Plegat. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i ens veiem dimecres a les 10 amb un xic de cultura.